musical, que és en boca de tothom, diem, això és bastant sibarita, tot i que és molt encisador, però el tema que és en boca de tothom aquests dies és Eurovisió 2022. Demà sabrem qui representarà Espanya al festival el proper dia 14 de maig a la ciutat italiana de Turí. Quin és el vostre candidat preferit? Perquè avui no es parla d'altra cosa, eh? Sabeu quin és el meu? El meu és Roger Font. I per què dic això? Perquè tots vivim aquest compte enrere amb una mica de tensió, però crec que no hi ha ningú que porti la cosa eurovisiva tant a la sang com tu, Roger, que per cert, bona tarda, estàs guapíssim. Quin glamour, no? Què tal, Jessica? Bona tarda, moltes gràcies. Jo et veig aquí al costat que tinc una pantalla i tu també estàs molt guapa. Jo també et veig a la pantalla. Jo també et veig a la pantalla. Escolta'm, sí. Roger, va. Els dos ens veiem connectats a la pantalla, eh? Sí, tenim una miqueta de retard, sí. intentarem fer-ho fluid, però demano ja disculpes als espectadors si en algun moment falla per la cosa del delay, que són coses tècniques, eh? Roger, en primer lloc, va, analitzem el top 3 d'aquesta cita pre-eurovisiva. Comencem per la tercera posició d'aquest top 3, que se l'emportaria les Tanxugueires, aquestes gallegues, que, atenció, si guanyessin, de nou tornaríem a escoltar el català a l'escenari d'Eurovisió, perquè canten català, gallec principalment, i asturià també. L'han ficat en escena, tot i que també t'he de dir que el públic està demanant que en el cas que hi vagin elles hi hagi un canvi de la posada en escena. Tenen 3 mesos per treballar-ho encara fins al dia en què això acabi passant, per tant, tenen temps de poder-ho treballar. Aquesta seria la tercera posició. La segona se l'emporta Chanel amb Slow Mo, una posada en escena i una cançó molt encertada, molt correcta, molt eurovisiva. De fet, seria una de les millors propostes que Espanya portaria a Eurovisió des de fa molts anys, i a part encaixaria molt amb el format d'Eurovisió. És molt ben valorada pel jurat de Benidorm Fest i també pel jurat popular i pel jurat que va votar per telèfon aquests dos darrers dies. I en primera posició hi és la Rigoberta Bandini amb aquesta cançó Ai Mamà, una cançó que trenca esquemes, que té una escenografia simple, que és atrevida, que va molt més enllà i que és un crit a la visibilitat de les mares. Rigoberta, jo crec que no hi ha cap altra forma de descriure-la, perquè el seu nom la descriu perfectament. Ella és única i espectacular amb aquesta cançó, que es troba ara mateix en primera posició en aquest top 3. Porta un outfit, porta una indumentària subliminal, perquè és una mica Chanel, no Chanel la marca, sinó Chanel l'artista, ¿vale? I he pensat, mira, ens vol donar un missatge, però amb això que acabes de dir de Rigoberta, crec que tinc clar quina és la teva candidata, no? Tu ets rigobertista. És Rigoberta, que per cert deixa'm que... Sí, soc rigobertista, soc de Rigoberta, i a part de dir que Rigoberta ningú s'hi ha fixat, o molt poca gent, en aquest vestit que porta al principi, porta un dibuix, que és el de la caràtula de la cançó Ai Mamà, que podem trobar a totes les plataformes digitals, que és un horòscop, i doncs ella el porta dins d'aquest vestit al principi fins que se l'acaba traient, eh? Escolta'm, nosaltres, ara continuem, fent l'anàlisi de tot el que ens vindrà, però nosaltres hem sortit al carrer a preguntar quines són les vostres favorites i això és el que ens heu dit. Rigoberta Bandini amb Ai Mamà. Jo crec que és molt potent, estaria molt guai que fos ella qui ens representés. La veritat, a mi m'ha agradat la cançó de la Rigoberta Bandini, l'únic que m'esperava més a nivell escenari. I el Raiden, per exemple, m'ha sorprès bastant, no m'esperava tant, i la seva actuació a l'escenari amb tota la banda darrere m'ha agradat bastant també. Home, a mi la de la Rigoberta s'ha passat el joc. S'ha passat el joc d'Eurovisió i ens ha de representar com a país. Mama, mama, mama. Voto per la de la... Bueno, és que ara em surt el nom de la cantant. La Rigoberta Bandini? Sí, això de la Rigoberta. Més que res pel personatge que implica, no?, la Rigoberta. Jo crec que realment hauria d'anar Ai Mamà, de Rigoberta, que mola bastant. I no sé, les Tanxugueires em van decepcionar bastant la seva performance. Tanxugueires, porque la verdad es que hacer una canción hablando de los 3 idiomas cooficiales en España, destacando pues el idioma propio, que es el gallego, pues yo creo que es algo digno de,
de poder llevar a Eurovisión como algo único que ha pasado en toda la historia de la competición. Y aparte de que los ritmos folclóricos es algo que España pues en los últimos años no ha llevado mucho. Doncs ja ho veieu, Roger, aquests són dels teus rigobertistes arreu. Això estava passant a Terrassa, ens ho han facilitat els nostres companys de Canal Terrassa. I a banda d'aquestes tres, hi ha altres propostes, oi, també molt valorades. Aquest retorn de les Azúcar Moreno amb Postureo, no sé quants anys després. Quina meravella, no, això? Sí, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ha sigut molt comentat aquesta tornada, aquesta posada en escena de Postureo també amb una cançó. Poc esperada, t'he de dir, també pel públic i també amb certes discrepàncies entre els companys perquè hi ha hagut alguna polèmica entre elles i la resta de participants de Benidorm Fest. Postureo n'és una, Raiden, ho explicaven ara la gent que hem sortit a preguntar al carrer, n'és una altra, amb una posada en escena també molt espectacular, i Blanca Paloma, que tot i la simple posada en escena és una veu espectacular, és una cançó que també es mereix molt bona puntuació. De fet, Azúcar Moreno, que parlàvem al principi, va estar a punt de passar a les finals. I per últim també Barry Brava, amb aquest homenatge a Rafaela Carrà, que enguany, si malauradament no hagués mort, hagués presentat Eurovisió, perquè de fet era la proposta de la televisió d'allí per poder presentar ella aquest festival tan magnífic. I com han canviat les votacions? Explica'ns, perquè anem una mica perduts amb això del públic, etc. Sí, ha sigut una mica complicat d'entendre. Ahir ho van explicar molt bé i també el dimecres. 25% de l'elecció, del resultat final d'aquestes semifinals, és jurat demoscòpic, que són 350 persones que seleccionen entre tot el públic, entre tots els espectadors i tota la gent que hi ha, seleccionen 350 persones i aquestes 350 tenen el 25% del vot. L'altre 25% és el conegut televot, que es pot fer per trucada o enviant un missatge. I l'altre 50% és el jurat presencial, que enguany, per cert, comptava amb un representant de Finlàndia dins d'aquest jurat i altres persones molt reconegudes i molt prestigiades dins del món de la música o de la posada en escena, que formen part del jurat de Televisió Espanyola i que acaben decidint aquest altre 50%, que és, per tant, un pes molt important també dins del resultat final. Deies que la teva preferida era Rigoberta Bandini. Has incidit moltíssim en el missatge, en mamà, etc. Nosaltres tenim en línia ara una altra mamà a qui tu crec que coneixes bastant bé i que també és eurofan. No. No. Mita-la. Qui és aquesta dona, Roger? Qui ets? Explica-li al Roger. Qui és? A veure, és ma mare. Mama! Què fa? Ara estic aquí a la tele, no? M'havia dit que no entrava. Doncs mira, al final algú l'ha convençut aquí i piquem pedra fins al final. Com està, Rosa Maria? Hola. Que fort. Hola. Benvinguda, benvinguda al Connecticut. Escolta, vosaltres tota la vida heu mirat les gales junts, no? No sé si aquesta passió per Eurovisió te l'ha inoculada la teva mare, Roger. Una mica sí. De fet, també t'he de dir que ella, fa uns anys enrere, quan hi havia alguna cançó que primer s'escoltava en gravat i després quan la posaven en escena, ella sempre em deia i em criticava, deia, és que la canvien quan la porten a Eurovisió. I és un comentari que m'ha quedat sempre molt, molt gravat a la meva ment, però tinc molt bons records amb ella mirant aquest festival. Ai, mama, com t'estimo. Ah, també. Rosa Maria, per al·lusions, tu ets de Rigoberta, no, també? Sí. Sí, m'agrada molt la cançó. T'agrada molt la cançó, t'agrada molt l'artista, t'agrada molt el missatge, perquè trobo que és molt bonic que el teu fill hagi dit a la tele que li agrada aquesta cançó justament per un missatge que fa referència a la mare, i tu ets la mare. Sí, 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 sí. Com recordes les gales més bèsties d'Eurovisió que heu vist junts? Home, les recordo, tinc molt bons records. És una cosa que sempre m'ha agradat molt i sempre ho hem mirat molt en família, assentats al sofà, no sé, hem disfrutat molt veient-ho. A mi sempre m'ha agradat, de petita ja. Roger, algun ritual especial per aquesta gala? No sé si em sent el Roger. Digue'm. Ah, m'ho preguntes a mi, Jessica, sí, perdona. Sí, sí, sí. Sí. Jessica, ritual especial. Ritual especial és silenci total, mòbil en silenci i concentrats davant de la televisió. Això quan és el festival, quan és Eurovisió, quan és la selecció, a xarxes socials,
a xarxes socials sempre demanant el vot per la preferida, que en aquest cas és Rigoberta. Escolta'm, doncs ho veurem el mes de maig. Que vagi molt bé, Roger. Maria Rosa, que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies, gràcies per haver estat aquí amb nosaltres també. Adéu-siau. I res, nosaltres també ens acomiadem. Serà fins dilluns, quan siguin les 7 de la tarda. Que passeu molt cap de setmana i que tingueu una nit plàcida. Adéu-siau.